Quan es parla de moda, és obligat parlar de París. Pels seus modistes, sobretot pels seus cabarets. I parlant de cabarets, n'hi ha un que és realment increïble, que és el Folie Berger. Concretament, la persona que els hi presentarem ara tot seguit hi va treballar durant molts anys. Ella és actriu i cantant, resideix i treballa a Catalunya. I de ben segur que vostès l'han vist en alguna sèrie de televisió. Senyores i senyors, Bianca! Ei, Bianca, Bianca, Bianca. Avui, senyores i senyors, ja no em rento la cara. Fixa't tu, aquest fum no és per mi, que vagi... Allò que vagi bé, no, no. És per la decoració. És decoració. Sembla ser que a vostè li va el cuir, no? A mi el que me va és l'Andreu. Correcte. Tu saps que tu és la meva debilitat. Molt bé. Molt bé. Correcte, passem a un altre. A vostè, els senyors, com li agraden més? De cuero o amb cueros? Bueno, depèn d'aquí, m'entens? Perquè si eres tu, per exemple... Home, jo amb calçotets milloro, reina. Deve ser molt divertit, això, eh? Deixem-ho córrer. Tu eres molt màgic, quan estàs en cuero. Home, els màgics ja saben que els polvos màgics, doncs, en tenim, és evident. Jo estic tranquil. Sembla ser que actualment... Sembla ser que hi ha alguna gravació a TV3? Sí, vaig a fer una sèrie... Bueno, vaig a participar en una sèrie que se llama Kiko el Progre, i con el Ferran Ragné de protagonista, i el director, que és un director de fàbula, que se llama Ricard Reguant, i res més, i vaig a fer la loca una vegada més. Molt bé. Senyores i senyors, ella ens cantarà una cançó d'aquestes que no passen mai de moda, que es canten, s'han cantat i es cantaran. És un tema dels Rolling Stones, concretament Satisfaction. Ladies and gentlemen, Bianca! Bé, aquesta cançó la coneixeu tots. És una cançó dels anys 60, un clàssic de la música pop. Però m'agradaria una miqueta d'ambient a veure aquestes mans, Catalunya!
Bé, i després d'aquesta sensacional demostració que ens ha fet Bianca d'aquest tema del Rolling Stone, passem a presentar el nostre convidat d'avui. Ell és tota una institució en el món de la moda, ja que és president i fundador de la gran firma Cacharel. Però no només això, ell també és alcalde de la ciutat francesa de Nîmes, ciutat que el va veure néixer i on ell va aprendre l'ofici de sastre. Senyores i senyors, és un gran orgull per nosaltres tenir aquesta nit el senyor Jean Busquet. Encantat. Benvingut.